dia, benvinguts al quilòmetre zero del món casteller. Som a punt de viure una diada excepcional, Diada de Sant Úrsula a la plaça del Blat. Colla vella, colla joves, colla joves, colla vella. I a la plaça hi tenim la Sílvia Muñoz. Bon dia, Raquel. Doncs estem aquí al mig de la plaça del Blat, entre la colla vella i la colla joves. Es preveu una jornada molt intensa, molt emocionant i de molts grans castells, i les viurem des d'aquí, des de peu de plaça. I en aquesta diada, per comentar tot el que veurem a plaça, per comentar tots els castells que tindrem en aquesta diada excepcional, i tenim com sempre la nostra companya Aina Mallol. Què tal? Bueno, avui serà un dia molt emocionant, viurem moltíssimes coses, però sobretot gaudirem dels castells. I recordeu que podeu participar amb nosaltres a través de l'etiqueta Coixinet. Som exemple, allí tenim l'Elisenda Rovira ben pendent de tot el que ens feu arribar. Fins aquí aquesta diada castellera de Sant Úrsula. Volem donar gràcies a tot l'equip, als comentaris de l'Aina i a totes les companyes que han fet possible aquesta retransmissió. Ara sí, hem posat cara a l'Elisenda, que ja estan parlant de tu. Donar les gràcies tant a TAC12 com a la xarxa per haver-nos deixat fer aquest guinyo, evidentment. És habitual llegir que el lideratge per part d'una dona és diferent al d'un home. Cristiana Figueres, directora de la Convenció de les Nacions Unides pel Canvi Climàtic, va dedicar un any a preguntar a les 500 persones del seu equip què els impedia arribar a la feina amb un somriure. És això el lideratge femení? És l'empatia i posar la persona al centre? Aquesta pregunta ens porta cap a aquest segon bloc. Podem fer les coses diferents? Es pot comunicar diferent posant dones al capdavant, que ja ho apuntàvem? Però també volem anar una mica més enllà i preguntar-nos si hi ha canals o vies que no estem explorant, si hi ha marge per la innovació al món de la comunicació als castells. Parlarem de tot això amb les dones que ens acompanyen en aquesta segona part. Us les presentem. Aina Serra és economista, periodista i membre dels Castellers de Sant Cugat. Després d'uns anys parlant de castells a la revista Castells, La Vanguardia i Cugat.cat, va entrar al món de la comunicació d'organitzacions socials per acabar engegant la cooperativa de comunicació La Sembra. Després de 20 anys de castellera de canalla, tronc, pinya, gralla, junta i tècnica, va fer 8 anys de parada per maternitat, i ara s'hi torna a trobar com a mare de canalla i diu que bastant tribunera. Gràcies, benvinguda. Laura Grau, comunicadora digital i en mitjans tradicionals, cada dia a RAC 105 i setmanalment en programes de RAC1 i TV3. Va començar a fer castells dels arreplegats de la zona universitària i actualment és dels moixeganguers d'Igualada. Deixeu-me dir que és l'única de les convidades que tenim avui que no ha treballat específicament en periodisme o comunicació castellera, però ens va semblar molt necessari tenir la seva veu. Gràcies per venir, benvinguda. Elisenda Rovira, ha vist fer castells des que va néixer, de família avellenca, va començar a ser castellera activament amb els Xiquets de Vilaseca i també va viure els castells a la seva etapa universitària amb els Trempats de la Pompeu Fabra. Periodista de formació, ha treballat a mitjans locals com el Diari Tarragona i Canal Reus, actualment ho fa a l'agència Notícies Europa Press i des de la vessant castellera participa en mitjans com Tarragona Ràdio, el programa que fa amb La Faixa, amb l'Aina, que no l'hem mencionat abans, i les retransmissions de castells en xarxa, on em porta les xarxes socials. Benvinguda, gràcies per venir. I Carmen Montesinos, comunicadora audiovisual, copresentadora del podcast Talló dels Castells, un programa que té l'objectiu de portar gent diversa d'arreu del món casteller, per parlar sobre castells de manera distesa. És dels Nens del Vendrell des de 2011, ha format part de l'equip tècnic de Canalla i ha estat cap de l'àrea de valors socials. Actualment treballa com a tècnica de comunicació a una associació d'empreses del territori. Benvinguda, benvingudes les quatre. Recollim una mica el que comentàvem amb les companyes just fa un moment i us llenço també una pregunta a cadascuna per començar. Aina, comencem amb tu. Podem incloure la perspectiva de gènere a l'hora de parlar de castells, que just ho apuntava la Raquel? Absolutament sí. És a dir, moltes vegades s'està i fins i tot intentant reduir la comunicació inclusiva o el parlar amb mira de gènere a una qüestió de llenguatge i ens quedem en unes discussions, jo diria que superflues, de si parlem en femení, amb una i o no sé què, no? Que està molt bé, que podem tenir una gran olla sobre aquest tema, no? Però al final no estem parlant d'això. Al final el que estem parlant és que la comunicació inclusiva vol dir tenir una altra sensibilitat, una altra mirada, una altra perspectiva, cuidar quins rols visualitzes o poses de relleu quan parles de comunicació, o sigui, quan et comuniques, veure quins estereotips estàs reproduint o deixant de reproduir. I aquí hi ha una mica aquella feina de detecció i, per tant, de rascar que s'ha de fer,
deixem de mostrar dones, o mostrem-les totes, però mostrem també aquelles dones que estan fent uns rols no habituals a dins de les colles. Em falten molts reportatges en els mitjans de comunicació castellers sobre aquestes dones, posar-les en valor, fer una discriminació positiva. Sí, òbviament, fer una discriminació positiva per mostrar què estan fent les dones en rols no habituals al món casteller. I fins i tot us diré, mostrar homes també en rols no habituals. És a dir, per què no? Normalitzem-ho tot una mica, no? I fem això, sobretot, discriminació positiva. Carmen, quin valor afegit podem aportar a les dones? Diversitat. Jo penso que al final, ja ho comentàvem abans, som més d'un 50% de la població i al final que la nostra mirada i també el nostre punt de vista ha de ser i al final enriqueix, jo crec, i s'han de generar doncs, aquests espais on tu et puguis veure també reflexada, en què veus que hi ha dones que estan fent pues coses on tu vols arribar, no? O sigui, necessitem referents i necessitem arribar a tenir, doncs, ostres, doncs, si això ho està puguent fer ella, per què no jo? Poder emmirallar-nos, no? I al final crec que es poden fer moltes coses encara, o sigui, encara tenim un munt de coses per aprendre i l'únic que hem de fer és obrir una mica la mentalitat i no quedar-nos amb el de sempre i que no ens faci por, sobretot. Arriscar-nos, equivocar-nos i aprendre i tirar cap endavant, jo penso. Laura, en aquesta línia què podem fer diferent? Hi ha espai per la innovació al món casteller? Moltíssim, moltíssim. Vull dir, amb la meva TED Talk d'avui venia a ser, perquè com ja ha comentat la Cristina, jo no em dedico, no m'he dedicat mai a la comunicació castellera ni als mitjans convencionals, ni tampoc a internet, però vaja, sí, hi ha molt d'espai per innovar i sobretot crec que les dones podem aportar una mirada molt més democratitzadora perquè internet precisament és una eina que ha ajudat a moltíssimes dones que no coneixia ningú fora del món casteller a ser visibles, a que poguessin exposar les seves idees, a ser virals i tot ho han fet elles. Vull dir, no hi ha hagut cap senyor que hagi triat que aquella noia estigui allà fent aquest missatge. Vull dir que crec que tenim una oportunitat amb el tema de les xarxes socials i on aportar totes aquestes mirades que no hi eren, que són les que han dit abans també les companyes i que crec que des d'allà ho podem transmetre de manera molt fàcil i, el que deia, molt, molt accessible, molt democràtica. I entrarem a continuació. Elisenda, acabem amb tu. El vídeo que acabem de veure, realitat o ficció? Ficció, totalment. Pel que veiem ara mateix, i hem vist una petita representació del que és el periodisme casteller. Aquí només hem vist les retransmissions castelleres, però quants articles no llegim d'homes i quants no llegim de dones? Quantes taules d'opinió no compten amb una veu femenina, sigui una comunicadora o sigui algú que ha liderat una colla i llavors té... És a dir, que hem de pensar una mica més enllà de la foto que fem quan acabem la retransmissió de hem estat 50% dones i no, hem d'anar més enllà, aquí i a darrere, una mica el que ja han comentat les que hi porten molts anys, no? Però de voler donar també aquest paper de comentarista, i passa una mica també amb el futbol, no? El dia que veiem una dona narrar un 3 de 10, llavors estarem amb una realitat. Això és ficció. Per desgràcia, però estem aquí per canviar-ho. El món casteller ha canviat molt els darrers anys, sobretot ha crescut en nombre de colles, en nombre de participants i en uns resultats a plaça que en alguns moments ens haurien semblat impossibles. És evident que les retransmissions, els programes o els mitjans també han canviat i han buscat adaptar-se a les noves realitats, tant del món casteller com les tecnològiques i socials. Llavors la pregunta va per aquí, no? Cap on veiem el futur del periodisme casteller o de la comunicació castellera i quin paper hi podem tenir les dones? Ara sí que us llenço preguntes obertes. Totes ja les hem anat apuntant una miqueta, però ara és el moment de desenvolupar. No? Just la Carmen apuntava, tenim referents femenins i evidentment són necessaris, però en tenim? Considerem que en tenim? Dins del món casteller jo penso que encara no, que falten moltes. Vull dir, encara fer el pas de, ostres, vinga va, em poso al davant i començo a fer jo i jo puc, hòstia, costa perquè encara no... Tenim aquest síndrome de la impostora molt, molt interioritzat i sap com està greu, saps? Dir, hòstia, no m'atreveixo perquè potser no ho faré del tot bé. Tal. Calma't, potser no ho faràs bé, però intenta-ho i ja veurem si funciona o no. I sobretot tenir com... No sé, crec que és molt important que les nenes vegin que en el món doncs, hi ha lloc per fer de tot. Que si t'agrada els càstigs però no vols pujar, però t'agrada fer una retransmissió dels castells o t'agrada analitzar o escriure sobre castells, pots fer-ho també, no és només una cosa que hagin de fer els homes o la teva veu, també, o sigui, també pots tenir un bon criteri casteller.
per parlar de tot. Bueno, és que ja, per mi és, hem de parlar molt més de Castells de moltes maneres diferents i és com que estem encotillats a uns formats i que penso que tenen en part aquesta herència d'una manera de fer bastant masculina. Hem de parlar de Castells totes especialment, però tothom tranquil·lament i parlar-ne molt més. Fins i tot, no? A vegades faig broma, però t'arriben els deures de l'escola dels nens i tots són exemples de coses vàries, no? Els problemes, els no sé què, no? Per què no ens arriben? Per què el món casteller no forma part del dia a dia de les didàctic de les escoles d'alguna manera, no? Sembla com si fos, no, incorporem-ho de manera transversal a tot, que hi hagi una formació mitja en Castells com generalitzada i a partir d'aquí comencem a parlar de cada Castells amb molta més frescura, fem un podcast, quedem i fem un podcast tranquil·lament i amb, no, sense reparo, sempre que tot hagi de ser com super, no, super institucionalitzat i d'una certa manera que m'ha agradat i bastant avorrida. I llavors així també trencaríem el debat de si fem periodisme casteller per castellers o per aficionats o per no castellers. Bueno, és que ho hem de fer tot, no? Vull dir, no sé. O sigui, agafem i fem-ho tot i fem-ho més de manera més fresca i que porti valor. I aquí, molt guai la iniciativa de la Carmen, de tirar endavant un programa així amb Twitch. Jo vaig estar 3 anys fent el Tanquem Pinya Sant Cugat, que era un programa de ràdio local que era, o sigui, que des de la zona no tradicional, cada setmana es fes un programa de ràdio, bueno, en plan, els costava agafar-me el telèfon des de la zona tradicional, en plan, què vol la nena aquesta de Sant Cugat? I al final va ser, bueno, vaig aconseguir, no?, generar una mica de dinàmica de que molava venir a Sant Cugat a participar d'un programa de ràdio, però és que realment és molt difícil, o sigui, és anar topant contra les poques ganes. De fet, bueno, és que ja ho esteu apuntant, eh? Anem cap a aquests nous mitjans, no? Aquests nous llenguatges que també apuntava la Laura. No? Ha de ser aquesta la via per visibilitzar dones que potser no troben espai als mitjans convencionals. Aquí tenim 2 exemples. La Carmen ha format part del naixement d'aquest programa de Twitch, junt amb 2 Peres, si no... Pere Toni. Pere i el Toni. I Laura, tu vens especialment d'aquests nous canals del món d'internet i d'aquí fas el salt als mitjans convencionals. No? Potser vosaltres podeu dir la vostra. No, jo molt relacionat amb el que deia ara l'Aina, de fet, o sigui, això que aquesta sensació que tu tens de que hem de deixar de fer coses tan tècniques i tan informals és una realitat, diguem-ne, estudiada a les xarxes socials a nivell de publicitat i de manera de comunicar que s'està implantant moltíssim i que s'està traspassant també als mitjans tradicionals. Aquestes xarletes que tenen ara els presentadors del TN després de quan donen pas al temps, aquesta cosa de, ai, què tal, i com ha anat el cap de setmana? Que dius, no sé per què estic escoltant el cap de setmana de Xavi Coral, però bueno. És una cosa que s'està portant molt de xarxes als mitjans convencionals, que és la informalitat, vull dir, la part emocional i la part quotidiana de qualsevol tipus d'informació. Per tant, té molt sentit això que deia l'Aina de traspassar tot aquest pes tècnic que té a les retransmissions castelleres i el contingut casteller a històries que, com molt bé apuntaven abans les companyes, que no han deixat gaire cosa per dir, hi ha molt suc al món casteller, vull dir, hi ha moltíssim safreig, hi ha moltíssimes històries de superació. Sí. Hi ha molta festa, vull dir, tots aquests estereotips que ens carreguen una mica així a la babalà, exprimim-los per realment estar davant de les pantalles i davant dels continguts d'internet i explicar històries diferents de les que s'han acostumat a sentir sobre els castells. I al final que, o sigui, tenim una concepció de que els mitjans tradicionals, la tele i la ràdio, són com els vàlids, no? Els vàlids o els correctes o els més formals i penso que és això que tu dius, o sigui, al final les xarxes socials no podem obviar el poder que tenen ja comunicatiu i com estem canviant la manera que tenim de consumir ja tot el que tenim. Per tant, també, bueno, això, la iniciativa no va ser meva del podcast, van ser ells dos i de fet em van venir a buscar a mi després, però sí que neix com de la necessitat de fer una mica pues, una cosa més pues a la nostra bola sense haver de donar, o sigui, explicacions ni anar en nom de ni amb unes bases molt clares, però alhora també posant en valor tot el que nosaltres sabem de Castells i el que volem reflectir. El que vull arribar, per no fer-me més líos, és que es poden fer les coses igual de serioses i igual amb el mateix rigor, però sense haver de passar per que sigui un article super ben redactat i tot en els mitjans tradicionals. I crec que aquesta és la clau del futur comunicatiu. No vull avançar, Cristina, però crec que hem d'anar cap aquí.
cap a adaptar-nos al que la gent vol consumir i com ho vol veure. Vull dir, l'Elisenda, els vídeos, les píndoles que ha anat fent, són el que la gent vol saber. I això és el que ha de funcionar, no? Però jo ara volia agafar aquí el guant i us ho llanço una mica a tots perquè jo m'he trobat molt aquesta temporada. Sí que és un format que pot explicar històries alternatives i al Twitter i que ha de trencar, no? Però a nivell... Bueno, o sigui, jo crec que em costa molt trobar dones, però no perquè no les busqui. Bueno, una, per falta de temps, perquè és el que dèiem, és molt difícil guanyar-te la vida fent periodisme casteller. Per tant, si jo busco temps... serà de la meva butxaca i ningú me'l remunerarà i jo ho faig encantadíssima, però això també s'ha de tenir en compte. I l'altre és que les colles heu d'explicar. Si teniu històries d'èxit, si teniu històries de fracàs, històries emocionals, expliqueu-les. Quan se us acosti un periodista, no els deriveu directament al cap de colla, escolteu què vol, potser vol una mica d'història d'humor o alguna història d'amor. Doneu-li una mica de temps i expliqueu-li aquestes històries perquè les colles les tenen i a vegades als periodistes ens costa accedir a tot aquest material que encara està per explorar dins del món casteller i que, insisteixo, potser perquè sempre s'han fet les coses iguals, per falta d'hàbits, per falta de coneixement, vull dir, al final jo sóc de Tarragona, si me'n vaig a Girona, evidentment em costarà moltíssim conèixer la gent. Llavors, com siguem una mica dinàmics, no?, entre tots i escoltem-nos i busquem, perquè hi ha moltes maneres d'explicar noves històries i d'explicar històries superinteressants en formats infinits que ens donen molta riquesa però que no les estem explotant per falta de saber què necessitem, no? Estàveu apuntant, no?, també aquesta, tu deies, aquestes hores, aquest temps de buscar certs perfils, la Laura parlava dels mitjans també d'internet, etc. Tu estàs en un Twitch, clar, aquests canals ningú hi aposta econòmicament ara mateix, tu estàs dedicant el teu temps gratuïtament i Laura, tu almenys tota aquesta primera etapa també abans de fer el salt professional, també era totalment amateur, dedicant el teu temps no només a generar el contingut, sinó a editar-lo i promocionar-lo. Vull dir, és que estem parlant aquí d'una feina que en un equip professional serien mínim 3 persones diferents, no? Això també s'hauria de tenir en compte, que... Ui, ja, l'Aina ja estava a punt. No, clar. Això que us deia del programa de ràdio que feia Sant Cugat, em deien que era el programa més escoltat i més descarregat de la ràdio local, saps? Perquè al final, entre que convidava un de no sé què, acabava trucant a no sé quan, no? I no era remunerat, era voluntari, perquè ho feia com per la colla d'alguna manera, no? És que a sobre té sortida, és a dir, realment són continguts que generen valor i que la gent segueix i és bo per les colles, pel sector i pel mitjà de comunicació o per l'entorn on ho estiguis fent. Per tant, és una falta de vocació i és una falta de confiança cap a les persones que ho estem fent. No és que no sigui rendible econòmicament. No esperem la teva aportació, sí. Laura? No, i que amb això que diu l'Aina també hi ha una part molt, molt gran de responsabilitat del sector públic. Vull dir, clar, al final una cosa tan de nínxol, si li vols dir, o que al final és un món limitat i Catalunya també és limitada, hi ha un límit de catalanoparlants. És la que sempre diem la gent que hem sortit d'internet i que ens queixem que no hem pogut mai dedicar-nos a fer contingut en català a les xarxes perquè no serà mai remunerable a nivell de grans plataformes, YouTube no et pagarà mai per fer un vídeo en català i molt poques marques s'interessaran per un públic tan petit. Llavors aquí hi ha una responsabilitat molt gran de l'administració pública de fer una inversió molt més heavy en tot el que és cultura catalana, tant si és la llengua com si és els castells, com si és també molts altres tipus de tradicions, que també sempre surt algun geganter a dir els gegants què? Bueno, també els gegants. I em sembla una mica ridícul el pressupost que hi ha destinat públic a fer cobertura de castells, tant a nivell local com a nivell de generalista, de TV3, la corporació i tot això. Vull dir, crec que hi ha un problema. I crec que precisament no hi ha aquesta implicació del sector públic perquè no s'ha explicat prou què fa el món casteller per un poble. És a dir, si nosaltres expliquem que una colla de castells genera un teixit social molt ric, que teixeix aliances entre generacions, que ajuda a integrar gent nouvinguda, expliquem-ho. És que som un regal per molts municipis. Però no s'està invertint perquè potser també hem pecat de només explicar les grans fites del món casteller i no explicar tot el que passa a la pinya, no? Vull dir que al final també hem de tenir una mica d'orgull i de voler-nos explicar i de voler-nos donar, perquè al final les colles petites, jo vinc de colla petita i cadascú que se seva té el seu, no? Però una colla petita també pot fer molta feina i jo des d'aquí us animo també a tenir una mica d'orgull de colla gran, petita, mitjana, o no li vulgueu posar talla si no voleu, però
expliqueu-vos, reivindiqueu la vostra feina als municipis i als mitjans també vindrem, perquè sempre busquem informació i sempre busquem coses que puguin passar perquè sí, perquè és la nostra feina. Llavors, cada casteller té molt a portar en el món de la comunicació, ni que no us hi dediqueu ni us hi vulgueu dedicar. I jo aquí, ja per fer una mica més negatiu, però els mitjans convencionals, jo penso que tenen també molta por de com està pujant tot el que sigui no convencional. És a dir, el sorgiment de tuits arran de la pandèmia, de com va funcionar, ha sigut un revulsiu de que els joves no miren la tele. Bons, que és veritat, perquè no ens interessa com ho esteu fent a la tele. No ho esteu fent com ara estem acostumats o acostumades a consumir i no volem aquestes formes. Llavors, que no hi hagi tanta inversió també en potenciar doncs, un podcast, per què la xarxa no té un canal de tuits? Pregunto des d'aquí, vull dir, com pot ser que només retransmetem 15 diades amb la de diades que tenim i la de gent que podem fer-ho? Ostres, ens ho hem de plantejar una mica i potser també hi ha coses que es perden del nostre control, perquè al final també pues, el capitalisme i la pasta també està darrere i també pues, costarà doncs, confiar en segons quins formats perquè potser deixaré de tenir audiència, no sé on. Però bueno, tampoc no vull entrar aquí ara en una polèmica molt bèstia. Podem, eh? No, és el lloc i el moment. Millor que no. Però és això. Bé, també que quan hi ha hagut voluntat, ara estava pensant en el fenomen eufòria, no? És a dir, de cop hi ha un tema que es fa una gran inversió i es genera un gran muntatge mediàtic multicanal, perquè allà sí que hi havia Twitch i retransmissió i no sé què i tal. Per tant, de fet, d'alguna manera ens ha demostrat TV3 que podríem dir que sap fer-ho. Per tant, és, si saps fer-ho, per què ho... els castells podrien ser un públic, o sigui, un eix, un tema sobre el qual fer aquest desplegament. I llavors jo aquí veig una doble responsabilitat. Per un cantó, sí que que s'entén que TV3 o els canals públics entenguin que els castells poden aportar tot això i molt més, i reforço molt el que deia ara l'Elisenda, perquè realment entendre els castells com molt més que la pura construcció tècnica, sinó com un fenomen social de gran valor a nivell transversal pel país, crec que entendre els castells així seria l'hòstia i ens, bueno, seria superinteressant. I també el tema de les colles, és a dir, dels comunicadors, fins a on estem, bueno, això, fins a on estem explicant els castells d'una manera més rica, no? I no només des de... Vull dir que hi ha la doble responsabilitat, la capacitat d'explicar els castells d'altra manera i la voluntat dels mitjans de comunicació de fer una aposta forta i multicanal per aquest fenomen. Però en saben, perquè han fet eufòria o el que sigui. Jo recull una cosa que dius, Aina, molt interessant, que és que el poder que té la pròpia colla, que aquí tornem un altre cop al que ens ha introduït la Cristina, de que són coses que no estan remunerades, que són una feinada i que hi ha molta feina darrere d'edició i de muntatge i d'idea, però que les xarxes socials són una eina molt potent que crec que no estem tenint prou en compte. També, com ha dit la Carmen, a nivell de comunicació interna de la colla, vull dir, de comunicació que surt de les pròpies colles cap al món, a través de les xarxes socials, vull dir, ja deixem-nos d'Instagrams de canalla, que ja, vull dir, que sí, que està molt bé, però vull dir que podem fer coses diferents. Tothom pot... O sigui, en el món dels creadors de contingut i dels influencers, si voleu dir així, ja sé que genera molt de rebuig, però bueno, així ens entenem tots, hi ha creadors d'idea, que són els, doncs, gent que, jo què sé, amb la Carla Galeote, no? Doncs una advocada que parla de feminisme i tal, i que la gent la segueix per el seu missatge. I hi ha un tipus d'influencer que és de relació, que és la gent que fa influencer de vida quotidiana, de mira com em maquillo, mira com em vesteixo, mira no sé què. I crec que les colles tenen un gran potencial de ser influencers de relació, o sigui, de demostrar que el món casteller és també un estil de vida i els assajos són així i aquesta és la nostra manera de preparar-nos i aquestes són les emocions que implica doncs, fer per primera vegada un castell. Vull dir que crec que hi ha moltíssim potencial i que tothom té el potencial per poder-ho fer. I també m'agradaria molt deixar també, o sigui, posar en valor tot el món casteller, però també deixar de romantitzar segons quines coses, perquè penso que sí, el món casteller i els valors i tot el que tu vulguis, però passen moltes coses també al món casteller que no són boniques i també s'han de poder, ostres, visibilitzar i potser podríem servir per, pues, d'exemple de com ho tractem, si ho tractem bé, si es fa bé, si no, i no caure en, hòstia, és que el món casteller és que és superxulo, superxupiguai, bueno, parlem-ne. I això també és important, saber-ho comunicar i crec que amb els mitjans nous i, pues, tenim moltes més opcions que fer-ho. Per fer-ho.
Clar, aquí també hi ha el gran debat, no, de ser superpolíticament correcte, perquè si no, l'olla de Twitter se't llença a sobre, no? I pobra de tu que diguis una cosa que s'escapa de com entenem la comunicació dels castells, perquè se't mengen, no? Però és que llavors, és real. Hem d'acceptar aquesta crítica i l'hem d'integrar, perquè si intentem fugir de la crítica, és evident que no canviarem mai res, perquè al final la crítica el que vol és mantenir-ho tot sempre ben lligadet, no? Llavors, com siguem una mica flexibles també a l'hora d'explorar nous canals, perquè hi haurà forces contràries que ens intentaran parar, no? No expliquem això dels castells que no... que és tot bonic, bueno, no és tot bonic i hem de ser sincers. Compatibles amb aquestes forces de Twitter, al final tu entres al hashtag castellers durant una diada per enterar-te del que està passant i al final també hem de ser conscients de tota la quantitat d'informació que es genera en una diada, vull dir, acaben de carregar un castell a Sant Quintí de Mediona i jo estic a Berga i m'estic enterant perquè tinc quatre vídeos de quatre punts de vista del mateix castell. Ostres, Com pot ser que no utilitzem això en nostre favor, comunicativament parlant, i les colles, saps? Jo crec que hi ha un munt de potencial ara que s'ha de fer un pensament nou de com enfocar i com comuniquem des de dins de la colla cap en fora i també pues, en el món dels mitjans de comunicació de castells també aprofitar de tot això, saps? Hòstia, mira, et posem aquest vídeo que ha penjat no sé qui, demanen permís sempre, tot, eh? Però penso que hi ha com moltes possibilitats de fer-ho. Bueno, Ana Falca, buscàvem el hashtag castellers a Twitter, mica en mica anem buscant el hashtag castells. Oi? Cert. Gràcies. Va, que esteu dient moltes idees, m'ho esteu posant en safata, mulleu-se, carta als Reis. De què voldríeu veure contingut casteller i on? O què us agradaria fer? Que jo veig a la Laura fent safareig casteller, claríssimament. Sí, és que és el que us deia abans, com de mostrar la nostra vida quotidiana. Vull dir, a Moixiganguers tenim un subgrup que són els blanquers, que em sembla que hi ha un parell de blanqueres per aquí al públic, que a mi em fa molta gràcia seguir-los a Instagram perquè fan retransmissió de totes les festes que munten, però tu mires els stories i vas veient aquest anava disfressat d'això, l'altre, l'altre. Jo no puc anar als assajos ara perquè no, amb la feina és incompatible i allà em vaig informant una mica doncs, de les noves incorporacions, de si... No sé, crec que és divertit, crec que m'interessa més potser això que no pas que han fet assaig com a persona que no hi pot anar. No, de veritat us ho dic a vegades i crec que ells tenen una cosa molt interessant que han fet un efecte crida, vull dir que els blanquers han fet de microinfluencers en el sentit del que us deia abans, de que potser amics seus d'Instagram que potser fa temps que no hi parlen o amics dels seus que no coneixen els castells han vist que fan aquestes festes i diuen collons, doncs jo també vull venir i aviam què hem de fer per poder venir en aquestes festes. I mira, ja sabeu molts, perquè heu sigut castells universitaris, que és un gran reclam, per tant, a tothom que vingui a fer castells és benvingut pel motiu que sigui. No, és que el gossip casteller seria, bueno, o sigui, seria molt locament seguir, perillós, també perillós, però no. No, crec que potser no hi hem d'entrar. M'està visualitzant, claríssimament. Sí. En quins canals, per això? Vale, gossip, tenim clar, l'Aina també s'hi suma. En quins canals? Tenim lloc a la xarxa aquí, a TAC12, o hem de recórrer aquests canals que diem amateurs i, per tant, no remunerats, però que potser tindrien més audiència? Jo crec que potser per cada cosa s'hauria de buscar un format. Potser, per exemple, per safareig doncs seria genial un canal de YouTube potent o potser també per Twitter, tal. Potser per parlar una mica més de potser com construir l'equip tècnic de pinyes, doncs potser pot fer-nos un dia una xerrada de com s'està plantejant aquest segon tram de la temporada, doncs parlem-ne per Twitch i fem un directe parlant ben tranquil·lament i feu preguntes de com ho muntem i per què ho fem així, per què ho fem allà. Canalla, no sé, se'n van de colònia, se'n van d'excursions, se'n van... Ok, a l'Instagram de Canalla tots l'hem de seguir perquè sí, però, ostres, doneu-li un tom, també és delicat, perquè hi ha menors pel mig i tal, però no sé, penso que es poden parlar de molts temes i no sé què m'agradaria veure a mi, potser això, una mica de com es construeix, de com funciona, com l'equip de comunicació, jo per referència quasi que m'interessa molt això, de com l'equip de comunicació de Castellers de Vilafranca o d'una colla així puntera funciona i com ho tenen tot, qui està pendent, com s'ho preparen, no sé, potser seria curiós veure com funciona el mecanisme, però també penso que potser és un contingut que té una cua una mica curta, no? Al final també ho podríem acabar exprimint
en uns pocs anys i hauríem de tornar a actualitzar-nos, però bueno, la clau, no? Crec que tota l'estona està pendent de... O sigui, fa 5 anys no ens haguéssim plantejat fer un podcast a Twitch, però ara sí, perquè funciona. D'aquí 5 anys a veure què fem. Jo sí, em torno a collir a la Carta dels Reis. No et sabria dir el format, no és la meva especialitat, però el que sí que m'agradaria veure és molts més perfils de dones parlant. No de dones i de castells, sinó a mi m'agradaria veure aquella dona que va ser la filla de Jean Julibert, saps? No sé si tenia filles, no conec la seva història, però m'agradaria veure com, o sigui, explicar el relat de la dona, quin paper ha jugat en el món casteller, i això no hi ha espai per parlar d'aquests temes. No sabem la dona que sempre ha rentat la camisa d'aquell home. Què en pensa dels castells? A mi m'agradaria sentir opinar aquesta gent. I anar un dia a casa seva i dir, escolta'm, a tu els castells t'han arreglat la vida o els odies perquè sempre t'han fet quedar en un segon pla, no? Vull dir, anar a buscar aquestes preguntes que no hem fet mai a ningú més que en l'àmbit privat i portar-les a lo públic i portar a debat coses que no hem volgut obrir del món casteller, sense cap mena de cotilla, eh? I també la retransmissió tècnica, és a dir, tècnica però d'una altra manera, perquè la retransmissió tècnica es fa com relativament encotillada, no? I ara penso en alguns podcasts que escolto, no? De les Oye Pol o la gent de merda, o, no? Alguns podcasts així de dones que parlen, més joves que jo, que parlen de temes diversos i en parlen amb frescura i en parlen d'una altra manera. I això no vol dir que no puguis parlar d'un tema tècnic, sí, parlem d'un tema tècnic, però d'una altra manera, amb, no? Com més relaxada, més de manera més coral, no? Tant aquest és l'analista, aquest és el que et pot dir això, aquest és el que pot dir... No sé, jo tinc la sensació que això, que puc parlar de castells, que podem parlar de castells i al final n'acabem parlant superpoc, les nostres opinions han d'estar supercuidades i reservades i en segons quins espais com de seguretat, perquè si no, tu qui ets per comentar, no sé què. Bueno, tio, doncs al final fa 25 anys que faig castells, he pujat moltíssims, he vist moltíssims i ara des del tema Mares de Canalla, una altra locura per abordar com a tema, o sigui, la conciliació i la canalla és algo, em sembla una bogeria, però endavant, que això, que volem parlar també de temes tècnics, és que ens hem quedat un moment en el gossip que està guai, que em fa molt riure, eh? però que també, hosti, volem parlar de temes tècnics i volem fer-ho d'una altra manera i a mi em ve super de gust, saps? I a totes, eh? No, jo crec que és un gran format el que acabes de proposar, Aina. Vull dir, sí, vull dir, un seguit de podcasts que et poden ser gravats o no, o un format televisiu sobre dones parlant de diversos aspectes tècnics. És que em sembla fantàstica la idea. En quines... Quan quedem, no? Sí. En quin espai podríem parlar de lesions, de caigudes, de la part no amable o directament del que estaves apuntant tu, eh? Agressions a les colles, discriminacions, racisme... A pràcticament qualsevol lloc, jo crec que s'ha de normalitzar poder-ho parlar. Llavors, sempre per internet, com que sembla fàcil començar, no? A obrir camí, però s'ha de poder normalitzar que es puguin parlar de coses que molesten. I sobretot comptant amb persones que puguin parlar-la amb criteri, que puguin donar una informació veraç i sempre doncs, des de l'estima, no? I cuidar també les persones que es vulguin obrir o que vulguin parlar del tema. Al final crec que és superimportant estar a gust quan estàs fent les coses i són temes delicats que hauríem de comptar pues, amb això, gent que en vulgui parlar, que en sàpiga i penso que cada vegada s'ha de fer com a més en tots els àmbits. I per sort crec que s'està fent cada vegada una mica més, costa, en tots els àmbits, ja no només a casteller, parlo de comunicació, però bueno, els castells també s'han de començar a adaptar amb aquest ritme. Sí, jo recollint la seva paraula, i una mica també s'ha apuntat abans a la taula d'abans, eh? Fins quin punt és sostenible, no, el que estem fent ara amb els castells, de si l'únic que dona clics i l'únic que dona audiència és mostrar el 3 de 9 net que no s'ha carregat o que està a punt de carregar-se o tal.
a qui ens estem deixant enrere, no? Perquè quina pressió té la canalla per fer totes aquestes coses. Vull dir, són coses que n'hem de començar a parlar, perquè algun dia ens trobarem en què aquests resultats no els podrem veure, i llavors què farem amb tots els canals de comunicació que haguem construït, amb tots els nous formats, amb què ho omplirem? Si no ens hem acostumat a parlar d'altres coses que també són molt importants, i sobretot des de la cura, no? Des d'aquesta nova mirada en perspectiva de gènere, de dir, més enllà dels resultats, anem a parlar de com se sent la gent que es posa al capdavant per prendre segons quines decisions. Anem a abordar tota aquesta part emocional que el capitalisme i el patriarcat ens han fet deixar enrere i ens han convertit en màquines de fer diners, no? Vull dir, ara que tenim l'opció de fer nous formats i de canviar les coses, escolta'm, posem tot el que ens han deixat sempre en l'àmbit privat, anem a portar-ho a lo públic, per molt mal que faci el debat i per molt de mandra que faci canviar certes coses. Per tant, amb tot el que esteu dient, entenc que sí que es pot allargar la temporada castellera a nivell mediàtic, vull dir, de comunicació i periodisme, durant tot l'any. Abans s'apuntaven les colles universitàries, però més enllà també d'això. Sí, però sense això, sense acabar cremant tampoc a la gent. Que jo penso que al final no s'ha dit avui encara, però portem dient-ho tot l'any, que hi ha hagut un munt un ventall de camises que s'han quedat a casa aquest any perquè no han pogut sostenir el ritme que es portava abans. Llavors, allargar la temporada castellera i fer tot l'any de castells, vale, si vols sí, però jo potser necessito un mes o dos per agafar forces i tornar i tenir ganes de que arribi el febrer i dir vinga va, tornem-hi al març. Sí que comunicativament parlant es podria allargar una mica més, es podria pues, fer com una mica més de resums i de debats i parlar i com enfoquem i tal, però sempre des d'això, la cura i des de voler pues, comptar amb les persones i comptar que també és important descansar, vull dir, bueno, abans parlava, li he preguntat al Carles Cortés si li feia llàstima haver deixat de fer el dosos amunt, ja, tal. Ell hagués continuat, bueno, doncs endavant, si vol continuar, que continuï, però potser hi ha gent que també li va bé aquest parón. Crec que no, em costa molt generalitzar en aquest àmbit perquè penso que depèn molt també de la situació de la persona i de com puguis, per exemple, per conciliar amb fills, hòstia, doncs potser necessitem una mica de descans, no? D'aquest ritme d'assajos i després reunions i després ara el programa i ara tal. Va bé descansar també dels castells i trobar una mica falta. Ara aquí s'ha posat la camisa, Estava barrejant els assajos amb la feina. No, anava a diferenciar això. És a dir, que com a, almenys ara com a mare castellera, per favor, que s'acabin ja els assajos els dimarts fins a les 11:30, els divendres fins a les 12, la son i totes les explorades que genera pels nens de 6 anys l'activitat castellera, o sigui, no sé si és el meu fill, però és algo exagerat i la pressió de vinga, intenta 3 de 8, intenta desmuntar de 3 de 8, intenta desmuntar de 3 de 8, per favor. Però, en tot cas, ho veig diferent a nivell d'activitat castellera que a nivell de periodisme casteller, que penso que sí que podríem fer temporades d'activitat normal. I perdoneu perquè poso l'exemple aquest que us comentava del programa de Sant Cugat que fèiem a Cugat.cat, perquè ens forçaven a parar de juny a setembre, paràvem, o sigui, no podíem perquè anàvem al curs, no? I per tant fèiem el programa desquadrat amb l'activitat castellera. L'enginy que havíem de treure de novembre a març per parlar de castells, bueno, parlàvem de gralles, parlàvem de famílies, parlàvem de 2.400 coses superinteressants, d'estadístiques, d'aprendre a mil coses, i era superbonic, i ens havíem d'empescar això, bàsicament mitja temporada castellera sense activitat, i era molt, molt però molt interessant. I per mi, normalitzar l'activitat castellera de manera transversal i en tots els seus formats passa per entendre que en part va més enllà de si tirem el 3 de 9 a plaça aquest cap de setmana o no, que òbviament això és la cirereta i és el que ens mou per fer activitat castellera, òbviament, però crec que obrir aquesta mirada ens ajudaria a fer millor periodisme casteller durant tot l'any.
I crec que també una mica guanyar presència al que dèiem abans, els mitjans convencionals. Vull dir, sí que tenim l'eina de les xarxes socials, però al final, com que hi ha aquesta obsessió per la part tècnica, que té tot el sentit també de quins castells s'han fet i quins no, al final les retransmissions de les grans diades són a l'estiu, que és quan passen. A l'estiu, al final, el públic d'un mitjà convencional no està tan actiu, no hi ha tanta audiència. Hi ha programes diversos que no hi ha durant tot l'any. Vull dir que al final, si comencem a generar aquest contingut divers que es pot mantenir a l'hivern, crec que també potser guanyarem una mica més d'atenció de dir, que encara que no hi hagi una gran diada també es pot parlar de castell, doncs mira, sí que es pot. Però per arribar a aquest públic més generalista hem de parlar de castells com ho fem fins ara? Hem de canviar el to, el relat, el discurs? No. És el que dèiem al principi, vull dir, i jo a dins de... Vull dir, no m'he dedicat a la comunicació castellera, però sí que he parlat de castells a la ràdio, perquè al final és una part important de la meva vida, i a la que m'he posat una mica tècnica de doncs aquest cap de setmana tal colla ha descarregat aquest castell, o ostres, els moixiganguis estem supercontents perquè hem fet el 3 de 9 en folre, ja ha sigut les cares de no ens estem enterant d'absolutament res, què m'estàs dient, de folres i de manilles, vull dir, que també hi ha un problema de que la gent no té nocions bàsiques de castells. Vull dir, que la gent no sàpiga què són els folres i les manilles em sembla una falta de respecte a la cultura catalana. Però és veritat que també som molt de cafè per a los más cafeteros. Vull dir, els castellers també som molt de doncs no, anem a parlar de coses que només entenem nosaltres. I si realment volem obrir-nos a que la gent conegui més o menys l'activitat que fem, doncs potser ens hem de posar una mica més bàsics i el que dèiem al principi, recollir històries doncs, més humanes, més amb què tothom pugui empatitzar amb una història de superació o amb el que deia la Carmen, doncs, de la violència de gènere també dins de les colles, que potser hi ha gent que no coneix com es desenvolupa. No ens posaríem les colles en contra si comencem a parlar de segons què? Totalment. No, perquè ho faríem prou bé i sentirien que n'aprenem totes i que és una oportunitat per fer-ho millor. Si parlem de violència de gènere dintre d'una colla? És que hi ha violència de gènere a les colles castelleres. Ho sabem aquí avui que acabem de fer un taller i ho sap tot el puto món casteller. O sigui, parlem-ne ja, perquè és que... I no cal que siguin les festes dels joves de les colles universitàries. No, és que a les colles tradicionals hi ha agressions, hi ha violacions, hi ha de tot. No cal que parlem de cada una d'elles, sinó siguem conscients que en el moment en què parlem d'una família ampliada, si les agressions bàsicament es generen a l'àmbit familiar, les colles castelleres és una macrofamília ampliada i, per tant, hi ha agressions, és així, i acceptem-ho i treballem conjuntament per veure com deixem d'invisibilitzar-ho. I, per tant, aquí es podria fer mogollon de feina i que les colles vegin que és una oportunitat perquè passaria menys, per tant, seríem millors totes. I és el gran repte que tindrem si comencem a canviar... Sí, primer un aplaudiment, sí. Si es canvia la mirada i es comencen a explicar històries del que dèiem abans, potser més incòmodes o potser no tan incòmodes perquè es parlen extracomunicativament, vull dir, potser no estan en un canal accessible per tothom, però que el safreig de les colles tothom el sap. Per tant, potser que comenci a sortir això com de manera una mica més pública i hi haurà gent que li molestarà o que s'expliqui la història de, jo què sé, doncs de com un cap de colla va ser corrupte. Doncs, vale, okay, serà super complicat, però bueno, és una lluita que haurem de fer. Però a qui li molestarà? Al final, a qui senti com atacat, no? Perquè, hòstia, bueno, pues, parlem-ne, potser jo crec que m'importa més a qui puc ajudar explicant-ho que no pas a qui puc molestar fent-ho públic. No cal que sigui des de l'assenyalament i l'actitud punitiva. És que és senzillament des del reconeixement de que aquestes coses passen i de construir des d'un altre lloc i de veure com es treballa d'una altra manera, ja està, no cal assenyalar, és que no cal assenyalar ningú, no passa res, senzillament sí, consciència de què passa per resoldre-ho, és que no és més que això. Va, anem tirant també cap al final, busquem una mica d'optimisme també, el futur és esperançador, estem parlant de comunicació, dones i castells, recordem que ens n'hem anat una mica. Voldria resposta a les quatre, per tant... Jo crec que ho és simplement pel que ha dit la Raquel, no? De que s'ha deixat de sentir una mica la barrufeta. Vull dir, en aquest sentit, hi ha moltes dones que han fet molta feina per davant nostre i moltes que en vindran que en faran molta més i molta millor. Però no podem pensar que el futur serà pitjor perquè llavors, mira, pleguem, anem a fer un cafè al bar i ja està, no? Vull dir, ens hem d'acollir aquí en què hi ha gent que ens està escoltant avui, hi ha homes que ens estan escoltant avui, que és un dels altres reptes, no? Que aquestes coses que fem per arribar a la igualtat no arribi només a les dones, que moltes ja ens ho sabem, i obrir portes i que vagin passant, jo crec. No, he d'intervenir totes.
No, sí, sí, jo crec que evidentment, vull dir, només el fet que estiguem aquí ja ho és molt d'esperançador de poder-ne parlar entre nosaltres i de poder explicar totes aquestes idees sense por, perquè jo com a mínim no en tinc, estic molt còmoda i crec que això ja és crear els referents que dèiem que potser nosaltres no hem tingut, que algú més jove els pugui tenir o fins i tot dones més grans, perquè a vegades també sembla que només les més joves puguem després sortir endavant i fer coses noves i tal. No, a mi m'encantaria que el podcast que hem dit abans el portés la senyora de la paradeta d'una colla petita, saps? Vull dir, m'encantaria. Per tant, que també elles s'animin a tenir el paper que potser mai han pogut tenir abans. Sí, el futur és esperançador si no ens tallem les venes, no? però també penso que és esperançador perquè estem aquí i perquè estem totes nosaltres batallant i perquè espero, i és una esperança, que els tios, no? s'assumin ja. O sigui, ei, que anem a una, i no sigui una cosa el que deia la Hisenda, però espero i de veritat, i és una esperança, si us plau, anem a una i fem-ho possible i fem-ho fàcil i adoneu-vos-en que sí, haureu de fer passos al costat o renunciar a alguns privilegis. Sí, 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 va d'això. Sí, hi ha esperança, però hem de continuar treballant molt fort i sense perdre tampoc el punt de vista de tot el que ja portem, el que estem treballant i cap a on volem com anar. Jo penso que encara vindran moltes més noies que vulguin parlar de castells, que encara s'obriran moltes més portes i molts més ventalls, però hem d'estar alerta de que no se'ns tanquin les portes que ja hem començat a obrir, sobretot, jo crec. Va, doncs ara sí, obrim el torn del públic. Abans hi havia alguna intervenció, ja s'aixequen mans. Us demanem el mateix que abans, vale? Parleu una mica fort, que no tenim micròfon, si vols començar tu mateixa. Sí? Jo no és una pregunta, és una reflexió que crec que haig de fer. Haig d'agrair-vos molt l'espai que ens heu ofert. Crec que era molt necessari, jo em vaig supercontenta. S'han despertat, com deia, quan comencem a parlar de castells, perquè avui almenys crec que s'han evidenciat mil temes que podríem estar parlant hores i hores, després de dir encara que no acabaríem ni de conya. Hem parlat de tot amb el que ens hem sentit identificades, ens hem sentit qüestionades i ho hem pogut parlar amb transparència i llibertat. I crec que la meva reflexió d'avui és la importància de que la dona sigui a la comunicació, tingui un paper a la comunicació castellera per fer aquest canvi de mirada, per fer un canvi comunicatiu i perquè, com deia l'Aina abans, no, la importància de la comunicació dels castells vagin de la mà, perquè són la reflexió i el megàfon de la societat que volem canviar, que, com deia, una colla castellera és un reflex de la societat en la que vivim. I si la volem canviar, hem de canviar la comunicació. I és molt important. I avui, bé, jo me'n vaig molt, molt contenta, se m'han despertat mil temes i us ho volia agrair, la veritat. Molt bé, gràcies. És que abans estava més en caliu quan... No passa res, si cal tornar a pujar l'Aina, no passa res. Okay. Va, en primer lloc, agrair a totes les dones que feu camí a més a pas temps, vull dir que és com molt inspirador i tranquil·litzador de veure dones que treuen aquest punt de valentia per obrir aquests nous horitzons, no? Però també em vull ficar en una altra, des d'una altra mirada, de que, i des d'una mirada més de cansament, de que constantment se'ns demana que siguem valentes. Llavors també penso que és totalment vàlid que diguem que estem cansades de ser valentes, perquè estem atrevessades per tant masclisme, des del masclisme laboral, al masclisme en l'oci, al masclisme a la colla castellera. És 24/7 que estem convivint amb masclisme i llavors jo l'escolta i era hem de ser valentes, però i si ara? No tinc forces per ser valenta, saps? Jo la meva valentia la trobo amb les meves companyes, no? Llavors és el que ens empenya a continuar des d'aquesta xarxa. Llavors sí que amb altres veig com, ostres, que guai que han sigut valentes i han tirat, però també pues, donar l'espai a les dones, pues, que estem cansades també, pues, de ser valentes. I qui ha de ser valent ja no són nosaltres, han de ser ells que han de fer un cop de cap i treure el seu cul de la seva posició de privilegi i que facin un pas al costat o un pas a la Xina. És igual on vagi i que ens deixin espai en altres, no? Perquè jo no vull ser més valenta, estic cansada.
que més baixa o una més alta, però ens rebem cada dia i estic cansada també que encara se'ns exigeixi que hem de ser valentes. Podem no ser-ho i els que han de ser valents han de ser l'altra part de tota aquesta història, no? Gràcies per ser valenta i dir-ho. Sí. Que jo, bueno, no sé, parlo per mi, no sé si per totes, però jo no em considero valenta. És a dir, jo senzillament ens considero que hem anat tirant, diguem-ne. I que, de fet, jo vaig deixar el periodisme casteller perquè em semblava que era un entorn hostil i que no em venia de gust. En el sentit de que era, la sensació de quota era tota l'estona i d'una batalla que no tenia ganes. I llavors vaig optar per fer altres coses i per això vaig deixar el periodisme casteller. Això és una cosa. I l'altra, que ha sortit abans el taller d'abordatge que hem fet abans, que ha estat molt... Bueno, que érem tot dones parlant de com abordar agressions... agressions, val, agressions masclistes, era agressions al títol, però en agressions masclistes. I realment era un pal tenir la sensació de que érem tot de dies perdent més temps, i poso el perdent entre cometes, a debatre com hem de gestionar que tinguem machis a les colles o en qualsevol altre context. I ha sortit allà abans com una mica la reflexió de que jo necessito estar convençuda, sense que quedi com egoista ara, però que ho faig per mi, diguem-ne, que ho faig perquè a mi em ve de gust, perquè sé que aprendre sobre deconstrucció i sobre mediació de conflictes em fa ser a mi millor persona, adonar-me dels meus privilegis quan em relaciono amb ties que no els tenen i, per tant, em genera a mi un aprenentatge com a persona. Si ho faig només per gestionar els tios, acabo fins als collons i és que no tinc cap ganes de participar-hi. Llavors és com la certesa de que estiguem aquí avui, ho fem de bon rotllo perquè ens ve de gustar una estona juntes fotent tertúlia entre nosaltres i amb vosaltres, per res ho fem per ells o per, ni pel sistema ni per hòsties, ho fem perquè a nosaltres ens ve de gust, perquè és que si no és super desgastant, és el que dius, és que jo no vull ser valenta, em fot pal, saps? Vull fer el que em surti dels nassos, no? I és això. Sí, home, soc Joan Inglades, soc el cap de colla dels Minyons de l'Arbós. Em declaro un fan incondicional de la feina de les dones al món del castell i vull dir una cosa que, si no la dic, rebento. Vull dir que assistir a una retransmissió de castells de l'any de Mallol és assistir a una masterclass del món casteller. Les hem presentat a totes, hem dit on estaven. Feu vosaltres mateixes. Sí. Nosaltres... El... Clar. El comentari. Nosaltres som el podcast Allò dels Castells. Fem la retransmissió des del canal de Twitch dels Nens del Vendrell. El canal és @nens_del_vendrell. I també tenim un Twitter, que és @allodelscastells, allò D-L-S, castells, perquè no hi cabia la E. I si busqueu els Nens del Vendrell a Twitter o Instagram, també trobareu enllaç fàcil a... El Twitch sí, utilitzem el dels Nens del Vendrell perquè som dels nens. Ara hem acabat, però teniu tots els programes a YouTube. Vaja, promo. teniu tots els programes al canal de YouTube també dels Nens del Vendrell. Doncs aquí, sí, tots. Aprofito per donar les gràcies als companys del programa de Twitch, que són els que avui ens estan, totes aquestes càmeres d'aquí al voltant, són cosa seva, perquè després intentarem fer una realització i poder compartir a través de les xarxes a tota aquesta conversa que hem tingut avui, per tant, també gràcies. La resta, seguiu-vos presentant. No, jo és que el bar més proper del local d'assaig, mentre la canalla fa assaig, amb uns quants dinosaurios anem a fer tertúlia castellera. Bàsicament és el lloc on em trobaràs. No, jo tampoc tinc cap canal de comunicació castellera com a tal, faig altres coses a la ràdio, a Reaccions 5 al matí a Codina, i si no podeu trobar a l'Instagram també laura.grau, però ja us dic que no faig contingut explícitament de castells i per això també us vull recomanar, perquè veieu l'exemple del que us deia abans, el compte dels Blanquers, que és, em sembla, Blanquers IGD, d'Igualada, perquè veieu l'exemple, ja sé que no us interessarà gens la vida dels Blanquers si no els coneixeu, però perquè veieu per donar idees a les vostres colles, jo crec.
Bueno, i la Laura, encara que no sigui específicament de Castells, em sembla que ho penges cada dia a xarxes, tens com un petit monòleg per dir alguna cosa, intervenció al Matina Codina, reivindica de tot i mola sempre. Per tant, vull dir, mireu-vos-ho, perquè és igual si parla del Piqué, de piqui-piqui, de safareig o de coses més sèries en política pel mig, que sempre reivindica i crec que sempre és interessant. Faltes tu? Bueno, jo, és que clar, no sé, jo no m'ho pico en cap lloc. Doncs et reivindiquem l'Aina i jo, perquè... A la faixa de Tarragona Ràdio i, bueno, a Twitter i, no sé, ja ens anirem trobant per les places. A les retransmissions de Castelleres de la Xarxa, ella porta les xarxes socials, que per això abans dèiem, no?, que a vegades no se la veu, tot i que aquí l'hem vist, era un dels perfils reals del vídeo aquest que hem fake, que hem fet fake, doncs el seu era real. Supercanvi, o sigui, a la colla sí que hi ha dies que venen les mares de la canalla i dies que venen els pares, que s'ho concilien molt més bé. Això és un començament. Jo crec que això no ho hem de deixar de dir. Evidentment hem de dir que som una minisocietat, per tant tot el que passa a la societat passa a les colles, que som una gran família, per tant tot el que passa intrafamiliarment passa a les colles, i que hem d'explicar les coses boniques i les lletges, perquè n'hi ha moltes de boniques i n'hi ha moltes de lletges. I quan més ho fem més quotidià, millorarem la societat en general i, a més, farem prevenció dels assetjaments, dels abusos, i de tot, en les nostres colles i a la societat. Perquè això és l'important que hem vingut, jo crec, que a treballar avui, que en el taller d'abordatge ho hem parlat, no? I després que empoderar-nos entre totes. I després una altra cosa, crec que les més dures de nosaltres mateixes som nosaltres mateixes. Podem ser mediocres, no passa res. Hi ha molts homes mediocres que ocupen sillons enormes. Podem ser mediocres i utilitzem sillons. No sé, jo crec que està bé ser mediocre, està bé no ser valenta, està bé ser dona, ja està. I crec que això és una mica reivindicació. I la comunicació sí que voldria dir que sempre a imatges, això no passa que a vegades aquí, sempre surten noies superguapes, surten les quintes, les quartes, mai surten les baixes, les crosses, les que estan fent de tot, i a les noies hi ha dones a moltes posicions. ¿Vale? I jo crec que seria important que, igual que surten calbs i gordos i suboi, també estaria bé que sortissin gordes, i rojas, bueno, si no, no són... No, i abans parlàveu de la no romantització del fet casteller, jo moltes vegades trobo a faltar, si entrem en la temàtica, per exemple, què li passa a una enxaneta quan deixa de ser enxaneta, la gestió emocional d'això, quan deixes de tenir talla per ser enxaneta i ja no pots ser dosos, i passes de que tothom t'aixequi i se sap del teu nom i et xoqui la mà tots els castellers de la colla a ser una persona invisible, per exemple, com es gestiona això emocionalment, no se'n parla jo. Com un cap de colla gestiona que té dues persones per una mateixa posició i ha d'escollir un o l'altre, no? I per tant el que implica deixar algú a terra, la gestió emocional de si surto de 3 de 9 o surto de 3 o de 5 de 8 i estàs tota la nit allà pensant si surto d'un castell o surto d'un altre, i les conseqüències, la pressió, el mal respon, no? Crec que són temàtiques que se'n parla poc i segurament serien interessants. I després, en quant a formats, mentre parlàveu, pensava, ostres, formats. Ostres, un joc de cartes, us imagineu un joc de cartes en què hi hagués, no sé, l'Elisenda anant al local d'una colla i amb quatre castellers d'una altra colla i avaluant com assagen el ritme d'assaig, com que no sé, vull imaginar un joc de cartes en aquest sentit i posant nota, no? La colla que millor fa la integració, la colla, no sé, posant 5 o 6 categories, doncs coses d'aquestes, o un talent show com
Núria. No, bueno, jo simplement, quan he comentat el tema dels formats i on trobar espais i tal, a part de les xarxes socials, que també moltes colles posem el resultat de diada d'aquest diumenge a no sé on, hem fet aquests castells, que molt bé, la gent de la colla no t'interessa, però bueno, no sé, la gent que et segueix Instagram a la colla, no sé, sí, diferència quan hem fet un 4, 7, 5, 7, 7. Ens va bé per la gent de la coordinadora, seguiu fent. No, però això està molt bé, vull dir, perquè molta gent de la colla l'interessa, però crec que també hi ha un altre tipus de contingut que podem fer a les pròpies xarxes socials, per exemple, la jove, també una mica seguint amb la dinàmica del que comentava la Raquel, de quins són els sentiments aquests de la canalla que creix, no? Crec que més enllà de quan l'enxaneta no té vida per fer enxaneta, ja quan les doses no tenen vida per fer de doses, que passen a ser del tronc i passen de la bombolla de canalla a la immensitat de la colla, no? Que aquest pas crec que també és molt dur. I una mica en la línia d'educar o d'intentar promoure un canvi, no? A la colla, a la jove, hem obert un canal de TikTok, però que el porten les adolescents, el porten les pròpies adolescents. No amb l'objectiu de crear contingut purament casteller, sinó pues, al final de fer els trends de TikTok, de fer virar els vídeos, de mostrar una mica també doncs, el dia a dia de la colla, però també una mica en la línia aquesta de l'educació que la porten doncs, les adolescents, i sí que és veritat que els hem posat com unes petites normes, per dir alguna cosa, una mica de pues, no es podeu sexualitzar, doncs han sortit en nois com noies, han sortit en gent del tronc, com gent de la pinya, com gent de gralles, com gent de múltiples edats, no? Que no només poguessin sortir en el TikTok la gent amb la que parlen les adolescents, etc. Una mica doncs, també trobar pues, aquests espais i no només fer-los des de la comunicació periodística, sinó també fer-los des de les pròpies colles, al final. No, i perdó, és que crec que hi ha un mal endèmic també en pensar que les coses bé només les fan les colles grans. I això, em sap greu, però sempre ho he reivindicat molt, que des de les colles petites es fan coses extraordinàries. Això del TikTok em sembla una iniciativa brutal, no? I a vegades estem constantment dir que ens hem de copiar dels grans o... I hi ha colles petites que fan coses fantàstiques i que, un, les hem d'explicar i les hem de saber, i dos, s'han d'aplaudir també. Jo crec que hi ha moltes coses per aplaudir que fan moltes colles. Per qui no estigui ubicada, la Núria és la cap de colla de la Jove de Barcelona. També ja posem nom, i tant a la persona com a la colla. Per aquí davant. Sí. Jo volia dir que quan parlem de colles petites, clar, hi ha moltes mides de colles petites, sí, no? Sí. Perquè aquí mateix al principi hi ha un exemple que jo els deia molt, perquè bueno, jo he estat als castellers de París i penso que els castellers a l'estranger també és un exemple superdiferent de gent que s'ha menys tingut, no? Per part d'altres colles, de dir, de sentir comentaris que vas ajudar una altra colla i sents el comentari de, no anirem aquí amb un castell de sis. Un castell de sis que té moltíssim de valor en una colla de nova creació i en una colla petita. I realment petita, no? I perquè de les colles petites moltes vegades és on es veuen exemples de coses que es poden fer. No sé si la primera baix dona va ser en una gran colla, probablement no, perquè jo vaig arribar a París, no tenia cap tipus d'experiència de res i van veure, bueno, necessitàvem algú, va començar a posar de baix, no? Després vaig veure que la jove, quan no hi havia... també veies la jove, no? Quan faltava molta gent pel Covid, també les dones tenien més possibilitats, no? Quan cal, sí que mirem, què és tot el que tenim? I llavors, això, les colles petites i realment petites, mitjanes, de totes mires, donen molts exemples, no? Llavors, com el canvi realment moltes vegades ve de baix, però a vegades ens tirem pedres perquè diem, els grans menys tenen els mitjans, però és que els mitjans menys tenen els petits, perquè jo he sentit comentaris d'aquest del 3 de 6 o 4 de 6 de colles que tampoc són els verds, no? Que són colles mitjanes que potser s'han sentit complexa d'inferioritat en un moment i el perpetuen cap a les colles petites. No, i és que enganxo això perquè hi ha una cosa també que fem i que a mi em fa vergonyeta, que és que està molt bé penjar la foto quan la primera dona baix fa un castell, no? Que això ho fem molt. Però a mi m'agradaria saber si el següent castell igual hi és. Perquè el que passa és que ho fem la foto i s'ha acabat la trajectòria. Les dones hi som per quedar-nos. I moltes vegades passa que ens fem la foto i pensem que així estem fent feminisme. I així no es fa. Foto, Però sí. És una cosa que em fa molt clar. Per allà al darrere hi havia una pregunta i anirem acabant perquè anem super fora de temps i em sap super greu per la gent que estem enredant aquí.
Bé. Simplement m'agradaria comentar respecte al que proposàveu d'allargar la temporada comunicativa castellera durant tot l'any, més enllà del calendari pròpiament casteller. Jo crec que és molt interessant diversos aspectes que s'han comentat, com són parlar de qüestions que moltes vegades en som tots i totes conscients i les obviem perquè ens centrem en la pròpia activitat castellera, com és el que comentava la Raquel, no? la gestió mental de la canalla, com fas que passin d'una etapa a una altra, de ser l'estrella a passar a ser ningú, entre moltes cometes ja m'enteneu, d'un moment a l'altre. Les conseqüències en la salut mental de les persones que estan al capdavant, que moltes vegades no es tenen en compte. Com s'ajuda, no? Els pares de canalla experimentats i les mares de canalla experimentades, com ajuden a l'entrada de noves famílies. Evidentment, de famílies que no tenen experiència castellera, que tenen experiència castellera, no? Tot això són temes que moltes vegades obviem i que no fem públics i que jo crec que és molt necessari que es tractin i que evidentment es tractin amb una perspectiva de gènere, perquè siguem realistes, el 90-95% de les dones tenen molt més tacte per aquests temes que no nosaltres. I és així. I si no estan liderats per elles, moltes vegades no donen espai. I en aquest sentit, la feina, per exemple, que ha fet l'Elisenda enguany, no? De donar espai a la pressió mediàtica, com gestiones el fet de ser una cara visible d'una colla, o el fet de que la teva filla hagi de pujar a 15 metres d'alçada. No? Són aspectes que tots els coneixem, els que vivim els castells des de dins, però moltes vegades no els tenim en compte. No els tenim en compte, perdó. I seria, crec que, un espai molt important a l'hora de nodrir a la gent que són friquis i que ens agrada en els castells i que els vivim tot l'any, serien aspectes que els mesos que estem més descansats poguéssim tractar amb més calma fora de la pressió de la pròpia temporada. Doncs jo crec que ja ho anirem deixant aquí. Moltíssimes gràcies a tots per haver vingut, per les vostres intervencions. Moltíssimes gràcies a les dones que avui ens heu acompanyat i no només per estar-hi avui, sinó per tota la feina que feu cada dia. Moltes gràcies i gràcies als Minyons per haver fet possible. Merci.